Bona tarda a tots. Jo els explicaré una miqueta el tema de les al·lèrgies. Ens centrarem en les al·lèrgies més greus, però sí que m'agradaria començar per parlar què és l'al·lèrgia. Doncs l'al·lèrgia és una reacció del nostre sistema immunològic que es dedica habitualment a defensar-nos de les infeccions, no? De les coses externes que ens volen atacar. Doncs el nostre sistema immunològic habitualment es dedica a defensar-nos, en el cas de les al·lèrgies, es dedica a defensar-nos davant de coses que en principi no són dolentes, és a dir, no ens hauria de defensar. És una resposta anòmala, és una resposta alterada del nostre sistema immunològic. I llavors aquest sistema immunològic comença a defensar-nos davant de coses com els aliments, com els pol·lens, que en principi no són dolents i no hauria de reaccionar contra ells. I també pot reaccionar contra verins d'animals, que sí que és cert que són dolents, però són dolents d'una altra manera i el sistema immunològic hauria d'actuar d'una manera diferent, o els medicaments, que a priori no són dolents, sinó que serveixen per tractar les nostres malalties. Llavors, el sistema immunològic no funciona bé i comença a reaccionar, comença a atacar coses que en principi no són dolentes, i aquest sistema de defensa, aquesta manera d'intentar defensar-nos, és el que està provocant els símptomes de l'al·lèrgia. Llavors, quines al·lèrgies existeixen? Perquè quan parlem d'al·lèrgia, cadascú té la seva idea o el seu concepte del que pot ser una al·lèrgia. Llavors, al·lèrgies hi ha de diferents tipus. Tenim les al·lèrgies de tipus respiratori. Les al·lèrgies respiratòries són aquelles que afecten o bé el nas o bé el pulmó. Una al·lèrgia respiratòria que afecta el nas es diu rinitis, i una al·lèrgia respiratòria que afecta el pulmó es diu asma. També hi ha persones que tenen rinitis i que tenen asma que no tenen al·lèrgia, però sí que és cert que la majoria de les persones que tenen rinitis i la majoria de les persones que tenen asma tenen una al·lèrgia. I a què són al·lèrgiques aquestes persones? Poden ser al·lèrgiques als pol·lens, poden ser al·lèrgiques als fongs, als fongs de l'humitat, fongs similars a aquests que creixen a la fruita o que creixen a la taronja. Poden ser al·lèrgics als animals, al gat, al gos, a la cobaia, a la xinxilla, als conills, és a dir, qualsevol animal de companyia és susceptible de produir un quadre d'al·lèrgia. I també la gent és al·lèrgica als àcars de la pols domèstica. Quan nosaltres, els metges, els diem «vostè és al·lèrgica a la pols», ben bé la pols és un acúmul de coses, i entre elles hi ha uns bitxos molt petits, una mena d'aranyes microscòpiques, que són els àcars de la pols. Llavors, les al·lèrgies les estan causant aquestes aranyes microscòpiques que es diuen àcars, d'acord? Llavors, la rinitis i l'asma pot estar causada per diferents substàncies que estan a nivell ambiental, que nosaltres respirem i que el nostre sistema immunològic intenta defensar-se. Uns altres tipus d'al·lèrgia són les al·lèrgies a medicaments. Probablement molts de vostès o alguns de vostès tenen alguna al·lèrgia a algun medicament. Llavors, les al·lèrgies a medicaments poden aparèixer en qualsevol moment de la vida. Poden aparèixer en nens, poden aparèixer en adolescents, poden aparèixer quan tens 50, 70, 80, 90 anys, poden aparèixer en qualsevol moment. I quan apareixen? La primera vegada que em prenc aquell medicament? Doncs no. La primera vegada que jo em prenc un medicament, mai faré una reacció al·lèrgica. Faré una reacció al·lèrgica la segona vegada, la tercera, la quarta o la vegada 525. Per què la vegada 525 i no la 526? Doncs no ho sabem. Però sí que és cert que perquè una persona faci una al·lèrgia a un medicament, l'ha hagut de prendre abans. Moltes vegades vostès venen a la consulta i em diuen «és que em vaig prendre un ibuprofeno, no pot ser que tingui la culpa de la meva al·lèrgia perquè jo prenc ibuprofeno des de fa molts anys». Doncs precisament perquè fa molts anys que pren ibuprofeno que aquell medicament li ha pogut donar una al·lèrgia. Les al·lèrgies a medicaments com es manifesten? És a dir, una persona que té una al·lèrgia a medicaments, què li passa? Doncs li poden passar coses d'aquestes. Normalment erupcions a la pell, que normalment són vermelles, piquen, apareixen per tot arreu. Normalment una ha d'anar al metge, no? Perquè és una reacció doncs, bastant molesta. I a vegades aquestes al·lèrgies a medicaments es manifesten de forma molt més greu que són les anafilaxis, que són el que parlarem en aquesta xerrada. Hi ha uns altres tipus d'al·lèrgia, que són les al·lèrgies dels insectes. No? Principalment a la nostra zona, a l'àrea on nosaltres vivim, els al·lèrgics habitualment són al·lèrgics a les abelles i a les vespes.
Llavors tenim les abelles i les vespes normals de tota la vida que havíem tingut aquí, i ara tenim aquestes invasores, no? la vespa asiàtica o la vespa velutina, que és una vespa nova que en comparació és un animal molt, molt gros, que té molt verí i que està donant molts quadres d'al·lèrgia. Llavors aquestes normalment són les al·lèrgies als insectes de la nostra zona, però si vostès van a d'altres llocs del món, hi ha persones que els hi pica, per exemple, una formiga, i també poden fer al·lèrgia als verins d'altres insectes. Com es manifesten aquestes al·lèrgies? Tenim, això no és una al·lèrgia, això és una reacció local, això és una picada d'alguna cosa i se t'infla una zona, això no seria una al·lèrgia, això seria una reacció, podríem dir normal, una mica exagerada, però normal. Llavors, una al·lèrgia, parlem, doncs igual que hem vist abans, una urticària, unes faves que et surten per tot el cos i que et piquen. Com es pot manifestar també una al·lèrgia a les abelles, als insectes? Com una anafilaxi. Quines altres al·lèrgies tenim? Doncs tenim les al·lèrgies als aliments. Llavors, les al·lèrgies als aliments les poden produir qualsevol tipus d'aliment. Llavors, però sí que és cert que hi ha una diferència entre els aliments que donen al·lèrgia als nens, aquí tenim una representació, o les al·lèrgies que donen, els aliments que donen al·lèrgia a persones, no, adultes. Habitualment els nens solen tenir al·lèrgia a la llet, a l'ou, al peix. Aquestes són les més freqüents i les més habituals. I els adults a què tenen al·lèrgia? El marisc és la causa més freqüent i més habitual. La segona, quina dirien vostès? Fruits secs. Els fruits secs. Alguna més? Molt bé, aquí tenim experts, eh? Uns préssecs. No hem preparat res, eh? No hem ningú d'aquí. Les maduixes no donen al·lèrgia, això parlarem després. Donen poca al·lèrgia les maduixes, tenen mala fama però poca al·lèrgia. I una cosa que dona molta al·lèrgia i que és una cosa que veiem en població adulta molt freqüentment és l'al·lèrgia als vegetals. És a dir, a l'enciam, a la mongeta verda, al carbassó... És a dir, com pot ser que un enciam doni al·lèrgia? Doncs els enciams donen al·lèrgia. I com es manifesta l'al·lèrgia als aliments? L'al·lèrgia als aliments es pot manifestar simplement de forma molt lleu com un picó a la boca i a la gola, és a dir, estem menjant un aliment que en principi no és picant i noto que em pica la boca, em pica la gola, això és una reacció al·lèrgica lleu, localitzada només a la boca. Es poden manifestar, com no, com urticàries, faves per tot el cos, em pica, em inflo, o com anafilaxis. I això ja és, com diríem, per rizar el rizo. Hi ha unes reaccions que, amb aliments que no són tan senzilles. Hi ha persones que són al·lèrgiques a aliments, però que en condicions normals es mengen l'aliment i no tenen absolutament cap tipus de símptoma, cap tipus de problema. Hi ha persones que es prenen una aspirina i en condicions normals l'aspirina no els dona cap problema, o fan exercici físic i no tenen cap problema en l'exercici físic. Però resulta que, com són al·lèrgiques a l'aliment, el dia que es prenen un aliment i a la vegada es prenen una aspirina, o un ibuprofeno, o un voltaren, o un nolotil, aquell dia ens farà una reacció al·lèrgica. I el mateix passa amb l'exercici físic. És a dir, es prenen la medicació, no els hi passa res. Fan exercici físic, no els hi passa res. Es prenen l'aliment els que són al·lèrgics i alhora prenen l'antiinflamatori o fan exercici físic i aquell dia ens fan una anafilaxi. Llavors, això és, no, això és realment molt complex i vostès pensaran, doncs això és molt estrany, és molt raro. Doncs la veritat és que nosaltres, a les consultes d'aquí de l'hospital, és una cosa que veiem cada vegada de forma més freqüent. És a dir, que és molt més freqüent, molt més habitual del que ens podríem pensar. Llavors, com hem vist, les reaccions al·lèrgiques, els diferents tipus d'al·lèrgia, es poden manifestar de forma molt similar. Els aliments, els insectes, els medicaments poden donar urticària, però també poden donar anafilaxi. Llavors, quan un fa una anafilaxi, que és una reacció al·lèrgica greu, un ha de pensar en les diferents possibles causes, en els diferents possibles aliments, medicaments o coses que estaven volant per l'ambient, per poder identificar què és el que ha causat aquella al·lèrgia. Quan parlem d'anafilaxi, com els deia, estem parlant de l'extrem de gravetat més greu, valgui la repetició, de les reaccions al·lèrgiques. És a dir, tenim les reaccions al·lèrgiques lleus, aquelles que em pica una miqueta a la boca, les urticàries, diguéssim que serien reaccions moderades, i les anafilaxis, per definició, són reaccions greus, són reaccions molt greus, molt greus. I com es manifesten aquestes anafilaxis? Habitualment la gent el que nota és primer una urticària, és a dir, li comença a picar el cos, es posa vermell, es posa molt neguitós, li comencen a picar els palmells de les mans, les plantes dels peus. I a vegades el que noten és que a part de l'urticària comencen a notar
que no poden respirar, que s'ennueguen, que els hi canvia el to de veu. L'edema de glotis, que probablement l'han escoltat alguna vegada. A vegades fan una urticària i el que comencen a notar és un mal de panxa molt important, nàusees, vòmits, diarrea. Això també és una anafilàxia. A vegades el que noten és que tenen una urticària i comencen a ofegar-se, com si tinguessin una crisi d'asma. Això també és una anafilàxia. I a vegades el que passa és que tenen una urticària i es comencen a marejar i perden el coneixement. Això, dintre de les anafilàxies, és l'extrem màxim de gravetat. Això és el xoc anafilàctic. És a dir, quan la persona ja perd el coneixement i després d'això la cosa normalment no va gaire bé. Llavors, les anafilàxies, com els deia, són reaccions greus i són reaccions que necessiten atenció mèdica immediata. Immediata vol dir que si vostès estan a la porta de l'hospital, entrin, i això vol dir que si estan a casa truquin una ambulància perquè l'ambulància ha d'arribar i posar-li una medicació de forma immediata. Les anafilàxies són reaccions que apareixen molt ràpidament després de menjar o de prendre l'aliment o el medicament que m'està donant l'al·lèrgia. Normalment, quan jo em prenc un medicament o un aliment que em dona una al·lèrgia, mitja hora, 45 minuts màxim, ja comença l'anafilàxia. I normalment va molt ràpida. Normalment el pacient comença a notar picor, i després que s'ofega, que es mereix i que perd el coneixement. Són reaccions molt ràpides. Per això necessiten una atenció mèdica urgent. I com els deia abans, les reaccions al·lèrgiques, les reaccions anafilàctiques, són per definició reaccions greus. I no vull espantar ningú ni vull ser sensacionalista, però cada any moren persones per culpa de les anafilàxies. És a dir, a vegades les al·lèrgies és un tema que es presenta als medis de comunicació com una cosa simpàtica, divertida, no? I a vegades fins i tot es fan bromes. Llavors, les persones al·lèrgiques, les persones que fan anafilàxies, doncs són persones que fan reaccions molt greus. I això s'ha de tenir en compte. I la població general ho ha de tenir en compte. Perquè quan una persona diu que té una al·lèrgia a un aliment, o que té una al·lèrgia a un medicament, o que té una al·lèrgia a alguna cosa, a algun insecte, doncs s'ha de vigilar. Perquè aquesta persona pot estar en contacte amb aquella cosa, fer una reacció molt greu i no explicar-ho. Fixin, aquests són només 4 exemples. Quin és el problema més de les anafilàxies? Que habitualment les persones que moren per una anafilàxia solen ser persones joves. Que no s'haguessin mort fins probablement als 80, 90 o als 100 anys. I es moren joves per una cosa que es podia haver evitat. I la majoria de les persones que es moren són persones que ja saben que són al·lèrgics. Perquè moltes vegades és molt difícil evitar els aliments o els insectes o els medicaments que els donen al·lèrgia. Per tant, les anafilàxies, les al·lèrgies, s'han de prendre molt seriosament. I com prevenim una anafilaxi? Com prevenim una reacció al·lèrgica? Doncs vostès pensaran, doncs si ets al·lèrgic al préssec, doncs mengis préssec. O si ets al·lèrgic a les abelles, doncs no t'apropis a les abelles, i si tens al·lèrgia a un medicament, no te'l prenguis. Probablement la cosa més senzilla d'evitar són els medicaments, perquè tu decideixes si te'l prens o no te'l prens. En canvi, clar, amb les abelles o amb les avespes, és a dir, si tu estàs al camp, estàs a una barbacoa, estàs amb els amics, estàs a una terrassa prenent una cerveseta i ve una abella i et pica, vull dir, una vespa en aquest cas a medi urbà i et pica, és una cosa bastant difícil de controlar. I en els cas dels aliments, cada vegada la situació és més complexa, perquè vostès, ara quan tornin a casa, vagin a l'armari de la cuina, treguin qualsevol paquet que tinguin de qualsevol aliment i comencen a llegir els ingredients. Llavors vostès veuran ingredients que no s'haguessin imaginat a la vida que aquelles galetes o aquell tomàquet fregit pogués portar. Llavors, per aquest motiu, perquè els aliments processats porten moltíssims ingredients diferents, ha sortit una llei, va sortir una llei fa uns anys, una normativa, que hi ha uns al·lergens que són de declaració obligatòria. És a dir, si aquell aliment porta uns determinats aliments que es consideren potencialment relacionats amb al·lèrgies, doncs s'ha de declarar de forma obligatòria. Llavors, aquí està aquesta llista, que això es va pensar a nivell d'Europa, perquè hi ha coses que a la nostra zona no tenen absolutament cap tipus de sentit. Jo no recordo haver vist cap pacient, jo porto 13 anys treballant aquí, no he vist mai cap pacient al·lèrgic a l'api. I això per què? Perquè això ho van pensar a Europa, i al nord d'Europa hi ha molta gent al·lèrgica a l'api. I els sulfits donen anafilàxia? Doncs no, els sulfits no donen anafilàxia. Llavors, per què estan aquí? No ho sé ben bé, això no ho sé.
I llavors, el que a la declaració necessària d'aliments que poden donar una al·lèrgia, el que trobem a faltar aquí, a la nostra zona, a la zona del Mediterrani, són d'altres coses. Són fruites, són verdures, són d'altres aliments que habitualment donen problemes a la nostra zona. És a dir, hi ha vegades que aliments que porten préssec o que porten albercoc, i nosaltres tenim moltíssims al·lèrgics al préssec i a l'albercoc, i no està realment identificat, no?, en l'etiquetatge dels aliments. Per tant, els pacients que tenen una al·lèrgia alimentària a vegades realment ho tenen molt difícil. I una altra cosa, vostè llegeixin qualsevol paquet d'aliment processat i tot puede contener traces de frutos secos. Puede contener traces de marisco. I tu dius, però són unes galetes? És a dir, marisco? Fruits secs ho pots arribar a entendre, però marisc? És a dir, a la mateixa fàbrica on estan fent les meves galetes estan fent alguna cosa amb marisc? Llavors, la indústria alimentària fa uns etiquetatges tan preventius, és a dir, per intentar no enganxar-se els dits, per si algú fa algun tipus de reacció al·lèrgica, que es passen. Llavors, de manera que les persones al·lèrgiques, quan llegeixen aquells paquets amb aquelles advertències, què fan? No en mengen. I les persones amb al·lèrgies alimentàries moltes vegades ens arriben a la consulta amb unes dietes horribles. És a dir, gairebé no poden menjar res, perquè els fa por menjar qualsevol cosa, perquè tot pot contenir traces d'algun aliment que ells són al·lèrgics. Llavors, si no podem prevenir o no podem assegurar que les persones que tenen una al·lèrgia, que han fet alguna vegada una anafilaxi, puguin evitar totalment els aliments o les vespes o les abelles que estan volant, què és el que fem amb aquests pacients? Doncs amb les persones que han presentat una anafilaxi, el que els hi donem són uns bolígrafs, uns autoinjectors d'adrenalina. L'adrenalina és el tractament, el tractament que s'ha d'utilitzar en cas d'una reacció al·lèrgica greu. Llavors, imagini's ho ràpid que ha de ser la reacció al·lèrgica, és a dir, les anafilaxis, ho ràpides que van, que aquestes persones a vegades no tenen temps ni de que arribi l'ambulància ni d'arribar a un hospital. I com existeix aquest risc de que el pacient no li doni temps d'arribar a un hospital o arribar a un servei o un centre sanitari, porten aquests autoinjectors d'adrenalina a sobre per punxar-se ells mateixos la medicació. I aquests autoinjectors d'adrenalina... Seria l'urbason? Digue'm, no. L'urbason és un corticoide. Llavors, l'urbason la gent li té molta fe, fins i tot els metges, i l'urbason té un efecte, comença a fer efecte al cap de 20 minuts, mitja hora. És a dir, el que té un efecte immediat amb una reacció al·lèrgica és l'adrenalina. D'acord? Perquè hi ha gent que porta una xeringa d'urbason a sobre i no serveix absolutament de res. Llavors, el que és imprescindible que porti una persona que ha fet una anafilaxi és un autoinjector d'adrenalina. Un, o a vegades, en funció de la gravetat de la reacció, han de portar dos. Perquè si després de punxar-se una dosi d'adrenalina la reacció no es frena, han de tornar a punxar-se una segona dosi d'adrenalina perquè els doni temps suficient d'arribar a un centre sanitari. Això és per frenar la reacció al·lèrgica i que el pacient li doni temps d'arribar a un centre sanitari. Llavors, les persones amb anafilàxia, quan venen a la consulta, els expliquem que han de portar això, els expliquem com funciona i els diem, una vegada que faci servir això, has d'anar a l'hospital de forma immediata. Perquè això només té una dosi. És a dir, jo em poso una dosi i això ja és un plàstic que no serveix absolutament de res. Llavors, ara mateix al mercat hi ha quatre autoinjectors diferents. Dic al mercat perquè estan comercialitzats, perquè ara tenim un drama perquè molts laboratoris han deixat de produir aquests autoinjectors d'adrenalina per diferents motius i ara realment tenim un problema dels pacients quan van a la farmàcia a buscar adrenalina. Llavors la majoria dels nostres pacients venen aquí i la farmàcia de l'hospital els subministra un autoinjector d'adrenalina. D'acord? Llavors, hi ha vegades que per desconeixement, en lloc de receptar o recomanar un autoinjector d'adrenalina, que ara els ensenyaré com funciona, que és molt senzill, el que es prescriu, el que se li dona al pacient, que se li recepta, és això, d'acord? Que és adrenalina, també és adrenalina, és la mateixa cosa. Però fixi'ns, això és una xeringa, això és una agulla, algú d'aquí té molta experiència, que no sigui professional sanitari, punxant-se a injeccions intramusculars? Imagini's, en una situació li pica tot, m'estic ofegant, m'estic marejant, i han d'agafar, posar l'agulla, punxar i calcular la meitat de la dosi. És a dir, s'han de posar la meitat de la xeringa. Això és impossible. Llavors, a vegades hi ha pacients amb anafilàxia que van per la vida amb una injecció d'aquestes, que no serveix absolutament de res. Si no hi ha un personal sanitari, un professional sanitari o algú que sàpiga punxar al costat. Llavors, els autoinjectors d'adrenalina, com els deia, tenen
són d'utilització molt, molt, molt senzilla i estan dissenyats perquè qualsevol persona sense cap tipus d'entrenament mèdic, d'acord, se les pugui punxar. I l'adrenalina té un efecte immediat. Immediat vol dir immediat, és a dir, jo m'ho punxo i als dos segons l'adrenalina està en el meu organisme, està fent efecte i para la reacció al·lèrgica. Llavors, com funcionen aquests autoinjectors d'adrenalina? Tots són bastant similars i són relativament intuïtius. Llavors, el que fem amb aquests autoinjectors és, jo els hi vaig passant les diapos i els ensenyo aquí també. El que hem de fer és, això és un autoinjector, això és un tap de protecció i això és per on surt l'agulla. Llavors, els pacients el que han de fer és agafar-ho així i li treuen el tap, que és el tap de seguretat. I llavors el que fan és, s'ho posen aquí a la cuixa, aquesta zona d'aquí, a la cuixa. Llavors, no és necessari ni tan sols que es baixin els pantalons. Això, aquesta agulla travessa un texà. Per tant, això, si et passa al metro o et passa al mig del carrer, t'ho pots posar. Llavors, es posa sobre la cuixa i s'apreta. I ja està. Es posa sobre la cuixa, s'apreta i s'aguanta. És així de difícil i així de complicat. Rapidíssim. D'acord? Aguantem 10 segons amb això enganxat aquí a la cuixa i al cap dels 10 segons el que jo faig, ho retiro i al retirar-ho surt un plàstic que protegeix l'agulla perquè no em punxi. Jo em faig un petit massatge, la medicació ja està fent efecte. Mentrestant, algú està trucant una ambulància o algú m'està portant a un hospital. Llavors, això és la meravella dels autoinjectors, una cosa molt senzilla, d'acord? I que moltes vegades molts pacients que fan anafilaxis no tenen accés, perquè no ho coneixen. Llavors, a veure si ens surt el vídeo aquest. Això mateix que els he explicat jo. Llavors, això per exemple, això és un autoinjector d'adrenalina, que és aquest mateix que jo els estava ensenyant. Llavors, això és vídeos de la Societat Espanyola d'Al·lèrgia i Immunologia Clínica. Si han de buscar informació sobre al·lèrgia, vinguin aquí. Llavors, aquí explica una miqueta això mateix que els he explicat jo. Que s'ha de fer és, es treu el tap, s'agafa ben fort amb la mà, es posa a la cuixa, en aquesta zona d'aquí al mig, molt senzill, i apretes i aguantes. I has d'aguantar uns 10 segons per assegurar-te que ha sortit l'agulla. Després fas un petit massatge i després d'aquest petit massatge llavors ja te'n vas a urgències. Truques al telèfon. Molt important, una persona que té un autoinjector d'adrenalina vol dir que ha fet una anafilàxia abans. Llavors quan truca per telèfon el que ha de dir és he tingut una anafilàxia, m'he punxat una adrenalina, vinguin a buscar-me ja. I llavors el 061 pràcticament es materialitza a casa vostra. Molt bé. Llavors, això és el tractament d'emergència. És a dir, això ho utilitzen els pacients que ha fet una anafilàxia perquè si tornen a fer una altra, el que els deia abans, doncs els doni temps per poder arribar a un hospital en condicions. Però sí que és cert que hi ha pacients que fan anafilàxia que necessiten d'altres tipus de tractament. Llavors, els al·lergòlegs ja fa molts anys que estem intentant treballar per desenvolupar tractaments que puguin prevenir aquestes reaccions, és a dir, donar-li alguna cosa al pacient perquè eviti que si li pica una abella o si menja aquest aliment, doncs el pacient faci una reacció. Llavors, un tractament que fa molts anys que s'està utilitzant i que funciona molt bé són les, segurament l'han escoltat, les vacunes de l'al·lèrgia, en aquest cas dirigides als verins de les abelles i de les vespes. Aquest tractament probablement fa gairebé 100 anys que s'està utilitzant, òbviament amb el temps ha anat millorant, i això el que permet és que una persona que quan li picava una vespa o una abella fes una anafilàxia o un xoc anafilàctic, d'acord, no en faci. Moltes vegades aconseguim que no faci absolutament cap tipus de reacció, i a vegades aconseguim doncs, que faci només una reacció lleu, que li surtin unes faves i que es pugui controlar només una miqueta de medicació antialèrgica. És a dir, intentem disminuir moltíssim la gravetat de les reaccions. Quan utilitzem aquestes vacunes? En totes aquelles persones que hagin fet una anafilàxia per una picada d'una abella o d'una vespa,
I sobretot utilitzem, per exemple, en persones que es dediquen a l'apicultura. És a dir, hi ha gent que es dedica professionalment a treballar amb abelles i vespes. I aquestes persones, com els hi piquen tantes vegades les abelles, amb el temps molts d'ells desenvolupen al·lèrgia a les abelles. Llavors, clar, què els hi dius? Doncs miri, ara vostè ha deixat la seva feina perquè vostè és al·lèrgic i ara ha de buscar-se una altra cosa i tens 60 anys i llavors dius, i ara quina feina m'he de buscar jo? Doncs aquestes persones els vacunem perquè puguin continuar amb la seva feina. O gent que viu al camp, gent que viu a zones rurals i que lògicament no li diràs, doncs ven la casa que tinguis a Osona i compra't un piset a Barcelona. Això no els hi podem dir. Per tant, aquestes persones doncs, també es beneficien d'aquestes vacunes. Llavors, originalment només existien vacunes per les abelles i per les vespes, però en els darrers anys, tenint en compte que els problemes d'al·lèrgia alimentària han anat creixent, sobretot en els nens, cada vegada hi ha més nens amb al·lèrgia alimentària, doncs s'estan desenvolupant tractaments, s'estan creant tractaments també similars a les vacunes per als aliments. S'ha treballat molt amb l'al·lèrgia a la llet i amb l'al·lèrgia a l'ou, perquè és una al·lèrgia molt important a la infància. Últimament s'està treballant bastant amb l'al·lèrgia al préssec i aliments relacionats amb el préssec. I, per exemple, als Estats Units, els països anglosaxons, el Regne Unit, tenen moltíssima al·lèrgia al cacauet. I llavors aquesta gent que té molts recursos, té molts calés, llavors està fent molta investigació buscant vacunes per tractar l'al·lèrgia al cacauet. Nosaltres aquí no en tenim tanta d'al·lèrgia al cacauet i som més modestos i llavors treballem amb l'al·lèrgia al préssec. Què és el que fem també? Perquè això són les abelles, els insectes i els aliments. Però què passa amb la gent que és al·lèrgica a un medicament? Perquè vostès pensaran, bueno, si sóc al·lèrgica a l'ibuprofeno, pues que em donin un olotil, o que em donin un voltaren, o que em donin una aspirina, no? Pues deixo de prendre ibuprofeno. Però a vegades hi ha persones que són al·lèrgiques a antibiòtics, que realment són molt importants, i a vegades hi ha persones que tenen infeccions que necessiten aquell antibiòtic sí o sí, i que un altre antibiòtic no els hi serveix. O persones que tenen un càncer i que fan una al·lèrgia a la quimioteràpia, imagini's. No? Si tinc una al·lèrgia a la quimioteràpia, m'han de canviar per una altra quimioteràpia que potser no em funciona tan bé. Llavors nosaltres aquí a l'hospital i als hospitals grans el que fem, el que es diu, és la desensibilització a medicaments, és a dir, persones que són al·lèrgiques a un medicament, els hi donem el medicament d'una manera determinada per aconseguir donar-los la dosi que necessiten sense que et facin una anafilàxia, sense que facin una reacció al·lèrgica. I això com ho fem? Ho fem explicant-ho de forma molt, molt, molt senzill. El que fem és anem donant petites dosis del medicament i anem pujant progressivament fins a aconseguir la dosi total del medicament que necessita el pacient. Aquests processos són lents, aquests processos s'han de fer en un hospital, perquè moltes vegades en aquest procés d'anar donant petites doses de medicament el pacient et pot fer una reacció al·lèrgica. Llavors s'ha de tractar, s'ha de parar i s'ha de continuar. Per tant, això sempre es fa en un centre sanitari, en un hospital. Llavors, com idees generals, tindrem molta estona per poder xerrar, com idees generals, coses que m'agradaria que s'emportessin a casa, no? Després d'aquesta xerrada. Que les al·lèrgies, quan parlem d'al·lèrgia, doncs podem parlar de coses molt diferents, respiratòries, alimentàries, medicamentoses, però que la forma més greu d'al·lèrgia són les anafilàxies. I que aquestes anafilàxies habitualment són reaccions molt, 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 molt ràpides, són reaccions per definició molt greus i que s'han de tractar de forma immediata. De forma immediata a un centre sanitari o de forma immediata amb el meu autoinjector d'adrenalina. Les causes més freqüents d'anafilàxies són els aliments, els insectes i els medicaments. Quasi nada. I que aquests autoinjectors d'adrenalina, que semblen poca cosa, això salva vides. I llavors, tota persona que hagi fet una anafilàxia ha de portar un autoinjector d'aquest tipus. Un o dos autoinjectors. I que sí que és cert que quan un li diuen vostè és al·lèrgic a això o allò, sembla que s'acabi el món, però els al·lergòlegs, poquet a poquet, estem treballant per intentar trobar tractaments per prevenir aquestes reaccions, per evitar que les persones que siguin al·lèrgiques doncs, tinguin problemes a l'hora de menjar, hagin de fer dietes molt restrictives, hagin de deixar de prendre medicaments. I llavors avui, de totes maneres, només tenim aquestes vacunes per als insectes, tenim vacunes per alguns aliments i tenim aquestes teràpies, no? Aquestes tècniques de desensibilització a medicaments, però que és un camp que cada vegada està creixent i s'està treballant cada vegada més.
I és tot això el que els volia dir. Si tenen qualsevol pregunta, estaré encantada.